Avui el programa amb l'alcalde el farem al Rebost, concretament a la seva seu. I per això, per poder parlar de com funciona el Rebost, tenim a l'Albert Soler, que ens explicarà una miqueta el funcionament d'aquest centre. Exactament, vosaltres, quina és la funció que teniu? El Rebost és el centre de distribució social d'aliments de Terrassa i la nostra funció, bàsicament, és agrupar quantes més entitats millor que distribueixen aliments a les famílies més necessitades de la ciutat per poder-ho fer millor. Molt bé. I com, o sigui, si una persona necessita acollir-s'hi per necessitat, quina és la via que ha de seguir per arribar fins a vosaltres? Hi ha dues vies, sobretot la més important. Al voltant d'un 90% de les famílies venen a través dels serveis socials, dels que hi ha a cada barri, i un tant per cent ve també a través de les pròpies entitats del projecte. Quantes famílies estan venint habitualment al Rebost? El mes de maig hem atès 1.700 famílies, això vol dir unes 5.500 persones, i suposem que al juny acabarem atenent a 1.900. La cosa va en increment cada mes. Va en increment. Això per vosaltres, perquè hi ha diverses entitats, oi, que esteu involucrades en aquest projecte. El projecte està gestionat per l'Ajuntament i la Creu Roja. Hi ha 5 entitats que van formar part des del principi i recentment se n'han incorporat 2 més de la ciutat. Molt bé. M'imagino que això també significa això, no? Ajuntar esforços, no?, per poder donar un millor servei. La feina del Rebost bàsicament és aglutinar aquests esforços, millorar la logística i sobretot millorar l'atenció de les persones que estan rebent aquests aliments. Molt bé. D'on provenen els aliments que recolliu? Mira, en un 70% venen de la Unió Europea. És un programa que existeix ja fa molts anys, que està amenaçat que l'any que ve no continuarà, i per tant aquí és un dels principals problemes que tenim. L'altre 30% ve o de donatius, d'empreses, entitats, escoles o particulars, i també de compres que fem tant al Rebost com les entitats. Aquest cap de setmana, concretament, feu una campanya. Nosaltres des d'aquí volem també animar a tothom que ens estigui veient a col·laborar-hi. Explica'ns una miqueta com anirà la campanya d'aquest cap de setmana. Precisament, veient aquesta amenaça de reducció de productes que ens arriben de la Unió Europea, l'objectiu és recollir sobretot productes que no ens venen garantits i que per tant hem de comprar, que són sobretot productes d'esmorzar pels nens i alguna altra cosa que complementa la cistella. I l'objectiu és estar present a gairebé tots els supermercats de la ciutat, amb voluntaris de la ciutat, siguin de les entitats o no, amb la idea de mobilitzar fins a 400-500 persones i estar durant el dia 7 i 8, divendres i dissabte, a la porta del supermercat i aconseguir com a mínim 20 tonelades d'aliments d'aquests per omplir les cistelles. Doncs esperem que sigui així, eh? I que aquest esforç valgui la pena, doncs, per omplir encara més aquest Rebost, que esperem, doncs, això, no? que pugui donar acollida a molta gent. Moltes gràcies per acollir-nos avui a l'entrevista amb l'alcalde. A vosaltres, benvinguts. Gràcies. Espero que aviat haguem d'anar a algun altre local. Sí. Doncs dins el projecte del Rebost, a més de diferents maneres que tenen d'anar recollint aliments, una altra iniciativa voluntària que hi ha i que s'hi ha apuntat és d'intercanvi. És a dir, o sigui, és un servei de costura que és voluntari, o sigui, hi ha diverses dones que donen el seu temps, a canvi d'aliments. Cada vegada és més freqüent, oi, aquest tipus d'iniciatives, per exemple, el mercat de l'intercanvi que també vèiem. Potser ens estem tornant menys materialistes, una mica més solidaris. Què en penses? Sí, probablement la situació de crisi econòmica, no, i el fet, doncs, que hi hagi moltes persones, moltes famílies que ho estan passant malament, segurament fa, doncs, que tota aquesta xarxa de solidaritat que hi ha a la ciutat s'activi, doncs, s'activi més que mai. Però de totes maneres també penso que hem de recordar que Terrassa des de sempre ha sigut una ciutat molt solidària. Aquesta solidaritat ens ve de l'època de les Riuades, no, quan es va activar totes aquelles persones, tota aquella ajuda externa que va venir a la ciutat, que va servir també per reconstruir en aquell moment de dificultats, i des d'aquell moment penso que això és una cosa que va marcar molt a la gent de Terrassa. La gent, sempre que hi ha situacions com la que estem vivint ara, se'n recorden d'aquell moment, i per tant, doncs, penso que al llarg de la història, i també quan hi ha hagut alguns esdeveniments en països del sud, que hi ha hagut huracans, o quan hi ha hagut desastres naturals, Terrassa, doncs, realment s'ha bolcat, i això ens indica, doncs, que des de sempre ha sigut una ciutat solidària, i ara evidentment més que mai, no? I sobretot, doncs, això ho podem fer gràcies a que hi ha moltes entitats, hi ha moltes persones voluntàries que s'hi dediquen aquí en el Rebost, per exemple, amb moltes iniciatives molt interessants, com poden ser el Banc del Temps, com poden ser, com deies, el Mercat de l'Intercanvi, com poden ser també les maratons o els festivals solidaris que es fan a la ciutat. Per tant, doncs, penso, doncs, que és un orgull, doncs, per la ciutat, no?, que en aquests moments de dificultat ens respongui, i respongui positivament. I esperem, doncs, que també el dia 7 i el dia 8, que hi ha aquesta recapta d'aliments en diferents supermercats de la ciutat, doncs la ciutadania una vegada més respongui massivament, perquè és una necessitat molt important que en aquest moment.
Esperem que vagi molt bé, amb l'Albert ho comentàvem fa un momentet, i la veritat és que tenen moltes esperances posades en aquests dies. Esperem que sigui una bona recollida d'aliments. I sobretot fer una crida, no?, als voluntaris, a que la gent s'impliqui i que ajudin a que aquesta jornada s'organitzi bé i sobretot que hi hagi molta gent que s'hi volqui, perquè realment és molt necessari en aquest moment. Una altra necessitat és situacions de pobresa extrema. Ara ja, d'aquí pocs dies, a finals de juny, potser juliol, s'obrirà aquest alberg per a persones sense sostre. Aviat s'estrenarà aquest servei. De quina manera es plantegen gestionar des de serveis socials aquest alberg? Bé, aquest també és un recurs necessari, és un recurs que ja fa molts anys que s'està treballant. Fins ara aquesta funció la feia l'andana de Creu Roja, que està ubicada al carrer Galileu, però pensàvem que ja havia arribat el moment de fer aquest equipament en condicions, perquè també és una resposta a la problemàtica de moltes persones que en aquests moments es queden sense sostre. I aquí ho hem de dir, el perfil de les persones que en aquest moment poden ser usuàries d'aquest servei pot ser qualsevol persona, vull dir, una persona que es queda sense feina, una persona que no té família, que la parella l'abandona, és vulnerable i per tant el perfil és molt més ampli que abans, que potser s'associava més a persones més d'exclusió social, més vinculats potser a temes de delinqüència. Ara és més transversal aquest perfil, per tant era un recurs que feia falta, que gràcies a un procés participatiu, gràcies que va ser una de les propostes més votades, l'hem pogut fer en aquesta ubicació de l'acondicionament. La idea és que fins a finals d'any el gestioni Creu Roja i a partir d'aquí l'any que ve fer un concurs públic o fer un procés negociat i mirar les diferents entitats del tercer sector, que són les que tenen experiència, les que saben de gestionar aquest tipus d'equipaments i que siguin elles les que ho puguin gestionar. També hem de dir, perquè aquí sé que hi ha hagut conflicte en algun moment amb els veïns, que s'ha fet un pla d'entorn, consensuat amb els veïns, precisament perquè no hi hagi problemes de seguretat, ni problemes de neteja, ni hi hagi incidències negatives en aquest entorn de l'acondicionament. S'ha fet un procés participatiu, els veïns ho coneixen, i per tant aquí també volia donar un missatge de tranquil·litat. No passa res, és un equipament necessari, és un equipament especial en aquests moments i evidentment que no es preocupin els veïns, que allà no hi van delinqüents ni hi van persones estranyes, sinó que hi van persones normals que en aquest moment circumstancialment necessiten un sostre. Problemàtiques molt específiques. Molt específiques, sí. Passem ara a respondre algunes de les preguntes que hem pogut recollir al carrer, persones que s'han adreçat quasi bé a nosaltres quan han vist un micro i han volgut fer una pregunta a l'alcalde. Escoltem el Josep Bonet. Doncs la pregunta pel senyor alcalde podria ser si podia rebaixar una mica els impostos i organitzar-se millor perquè hi hagués molta més tasca aquí a Terrassa. Hem de dir que hi ha moltes persones que ens han preguntat sobre aquest mateix tema, o preguntes semblants al voltant d'això, per exemple, l'Adriana, la Mari Carmen Trilla, la Adela Vives, la Simona Bazán, o sigui, són persones que també ens han volgut preguntar per això, evidentment no les podem emetre totes, però hi ha una preocupació al carrer sobre el tema de la feina. Sí, evidentment, aquest ciutadà també parlava dels impostos, parlava que no es pugessin els impostos, jo he de dir que els impostos són necessaris, evidentment, i sé que a vegades és complicat d'explicar i que la ciutadania ho entengui, però són necessaris, evidentment, perquè la ciutat funcioni, perquè quan sortim al carrer veiem que tot està a lloc, que hi ha uns nivells de neteja, de manteniment, amb uns mínims per poder realment fer polítiques de promoció econòmica, fer polítiques d'atenció a les persones. Hem de poder recaptar per després redistribuir tot això entre aquells col·lectius, entre aquelles persones més vulnerables. I he de dir que a Terrassa tenim una fiscalitat, penso que justa i progressiva, tenim una franja molt important de bonificacions, dediquem 3 milions l'any passat en bonificacions per a aquelles persones que tenen dificultats perquè paguin poc o perquè fins i tot no paguin, hi ha bonificacions també per les empreses i a Terrassa en general la pressió fiscal penso que comparat amb altres ciutats del mateix tamany està a la franja mitja-baixa. Aquí tenim una altra pregunta, en aquest cas és el Xavier Robledo i mostra la seva preocupació per un tema. Bueno, a l'alcalde no ho sé si dir-li que ara en tenim una miqueta de preocupació perquè n'hi ha molts robatoris als blocs de pisos que n'hi ha aquí al barri. I bueno, a veure si això es podria, no ho sé, mirar una miqueta que n'hi hagi més vigilància, no ho sé, és que no ho sé com va això. En aquest cas entenc la preocupació del ciutadà, és evident que quan t'entren a casa aquesta sensació d'inseguretat, de vulnerabilitat, el fet que t'ocupin el teu espai més íntim, et genera aquesta sensació més d'inseguretat. Mirarem exactament aquesta zona de Sant Pere Nord i per tant si s'ha d'incrementar la vigilància ho mirarem de fer, però en qualsevol cas també hem de dir, això les dades ens ho indiquen molt clarament, que en l'últim any han baixat un 10% els delictes en residències.
Per tant, doncs, això també és una dada doncs, que les coses també doncs, van a millor, però és veritat doncs, que hem d'insistir una vegada més en que els ciutadans facin cas dels consells de protecció que donen els diferents cossos policials, tant la policia municipal com els Mossos d'Esquadra, que sobretot doncs, aquests ciutadans prenguin les mesures oportunes, que vol dir tancar la porta amb clau quan estan dintre casa i sobretot quan marxen, que hi hagi també algun tipus de símbol a la porta, una alarma, i sobretot doncs, que qualsevol actitud que puguin veure i que pugui ser sospitosa, que ràpidament truquin als cossos policials, a la policia o als Mossos d'Esquadra, per tal de que ràpidament es miri d'actuar. Però sobretot, penso que en aquest cas, una tasca preventiva, una tasca d'autoprotecció, pot contribuir, evidentment, doncs, a evitar molts d'aquests robatoris. En tot cas, el cas concret de Sant Pere Nord, doncs, mirarem. Molt bé. Escoltem la següent. Bueno, sí, mira, hace poco he llegado a la ciudad de Terrassa y la verdad que las calles me han parecido muy sucias, sí, no las encuentro limpias para lo que debería de estar la ciudad, ¿no?, de Terrassa. Es eso lo que le quería preguntar al alcalde de Terrassa. Bé, la neteja és un tema molt recurrent ja en aquest programa, és un tema sensible, és un tema també moltes vegades de percepció i és un tema que realment ens preocupa i és veritat doncs, que en els últims anys com a conseqüència d'aquesta crisi econòmica i d'aquesta reducció dels pressupostos de neteja, això és evident, no vull enganyar en els ciutadans i les ciutadanes. També és veritat que el sistema de recollida de Terrassa està obsolet, això ho he dit moltes vegades, aquest sistema doncs, amb contenidors petits, amb aquests camions doncs, que fan soroll, que contaminen, ja no es porta això, i per tant aquí el que farem a finals d'any és implantar un nou sistema de recollida, que en diem la càrrega lateral, que evidentment doncs, ha d'implicar doncs, una millora substancial del que és la neteja de la nostra ciutat i això evidentment també ho hem de fer amb la complicitat dels ciutadans i per tant també demanem no, aquest ús cívic de l'espai públic, especialment doncs, en aquests moments de dificultats, que els ciutadans es comportin al carrer com si fos casa seva i que intentin doncs, no tirar els papers a terra, que intentin doncs, tirar la basura doncs, si pot ser a les nits, que intentin tenir aquests hàbits més correctes i demanar-los doncs, aquesta implicació. No? Evidentment doncs, la neteja és una qüestió de tots i sense aquesta corresponsabilització evidentment doncs no podem avançar i podem avançar positivament. Per tant, nosaltres farem un esforç també a nivell d'inversions, però evidentment també demanem doncs, aquesta corresponsabilitat per part de la ciutadania. Molt bé. Escoltem ara la Pilar Coma. Què faria per millorar l'educació, però no només de la pública, sinó de l'escola concertada que no ens tenen en compte? Bé, doncs per nosaltres l'educació és evidentment una prioritat, tot i que, ho hem de dir també, doncs no és una competència de l'administració local, però considerem doncs, que l'educació és un pilar bàsic de l'estat del benestar. L'educació genera igualtat d'oportunitats, no? L'educació en definitiva doncs, fa que puguem ser persones lliures, persones formades i que en definitiva doncs, puguem tenir oportunitats de futur. No? I en aquest sentit, per nosaltres, com deia, doncs, és una prioritat. Recolzem tant la pública com la privada, volem una educació de qualitats, que generi, doncs, com deia, igualtat d'oportunitats. I això què vol dir? Doncs que reivindicarem per sobre de tot l'educació, les administracions corresponents. En el cas de la Generalitat, evidentment, serem ferms i no acceptarem cap tancament de cap escola pública a la nostra ciutat i en aquest sentit doncs, seguirem treballant pel manteniment de l'escola de Can Montllui perquè tots els equipaments educatius que s'han de fer a la ciutat, tant els de primària com els de secundària, es facin, perquè considerem doncs, que realment és una prioritat i també serem molt contundents a l'hora de mostrar-nos contraris a totes les reformes que s'està fent per part del govern central, aquesta famosa llei verd que atenta doncs, contra la immersió lingüística, contra el model d'escola catalana i contra la igualtat d'oportunitats, també serem molt, molt contundents i de fet doncs, ja hem fet diferents posicionaments com a ajuntament, hem fet algun posicionament en el ple i això és el que farem, reivindicar no, aquesta educació que també doncs, genera cohesió social i a partir d'aquí doncs, seguir treballant amb els centres educatius, seguir treballant amb les AMPAs, oferir activitats extraescolars i en definitiva doncs, treballar doncs, perquè aquesta educació sigui de qualitat. L'Àngela Roldán insisteix també en el tema de la neteja. Escoltem-la. ¿Por qué no se limpian las cubas de la basura? Que antes pasaba un camión y las limpiaba y ahora no pasan. Bé, a l'Àngela li he de dir que no ha canviat res, que sempre s'ha netejat, sempre hi ha una planificació anual i per tant doncs, una periodificació a l'hora de netejar els diferents contenidors. És veritat doncs, que hi ha contenidors com els de l'orgànica que requereixen un tractament específic, aquests contenidors no es poden netejar in situ, sinó que s'han de portar en un centre de tractament per fer una neteja més en profunditat, però mirem doncs, que setmanalment la resta de contenidors es puguin netejar. I és veritat també que, bueno, doncs, que segurament aquesta baixada d'ingressos que deia abans, en alguns casos doncs, pot ser que hi hagi més sensació de brutícia. En qualsevol cas, també li diem a aquesta senyora que ens digui quins contenidors
concrets són, que ens ho mirarem bé, perquè a vegades doncs, hi ha punts negres que tenim detectats en diferents espais de la ciutat que tenen un tractament molt diferent del que són altres bateries de contenidors, no? Per tant, doncs, que ens passi les dades del carrer i ens mirarem. I si han de tenir doncs, aquests contenidors un tractament especial, doncs ho farem també. Bé, haurem de dir que ens escrigui al programa aquesta senyora i... O que truqui a l'Ajuntament o que m'enviï un correu electrònic amb l'adreça concreta. Molt bé, perfecte. Es preocupen molt pel tema de l'aparcament i tampoc ho solucionen, no? Les quotes dels pàrquings que podrien baixar. Una pregunta molt tonta, però clar, això a vegades és un problema, perquè deixar el cotxe en un pàrquing, quan tens que visitar el teu pare o la teva mare a l'hospital, pues si vens 2 mesos seguits, són molts diners. Perquè una hora de pàrquing costa 5 euros. Si vas multiplicant, surt car. Digue, aquesta és una pregunta que també són molts ciutadans preocupats, sobretot doncs, això pel tema de que els pàrquings són cars, costa aparcar en el centre i a més has de pagar fa molt de temps. Potser que es paga el mateix, però que els sous baixen, però els pàrquings no. Hi ha una preocupació per aquest tema. Sí, aquí penso que convé distingir el que són els aparcaments en règim de concessió administrativa, que són gestionats de forma privada, que aquí els preus, aquí els marques són les concessionàries. En aquest sentit, doncs, l'Ajuntament acceptem sempre aquestes tarifes, i aquí les tarifes ho han de dir que s'han mantingut en els últims anys amb algunes actualitzacions en funció de l'IPC, i pel que fa als aparcaments gestionats directament per Garraví, que són els aparcaments públics, aquí sí que tenim nosaltres potestat de marcar el preu. Des de l'any 2009 aquestes tarifes, doncs, d'acord amb aquesta situació complicada que estem vivint, estan congelades precisament doncs, per incentivar la utilització dels pàrquings i per no perjudicar a les famílies. Ell també comenta el pàrquing de l'hospital, i això ho he dit moltes vegades, aquest és un aparcament que gestiona el Consorci Sanitari de Terrassa. En aquest sentit, l'Ajuntament tenim només un 40% del Consorci, per tant, no és una decisió que hagi correspost a l'administració local. En qualsevol cas, nosaltres sí que ja ho vam manifestar en el seu moment en aquest òrgan de govern. Nosaltres estàvem d'acord que d'alguna manera s'havia de regular l'aparcament, perquè era insostenible, allà anaves amb el cotxe i era impossible trobar molts dies a determinades hores aparcament, per tant, calia fer un pàrquing de pagament i regular aquesta mobilitat a l'hospital, però també vam dir que les tarifes, evidentment, havien de ser unes tarifes justes, unes tarifes adequades en funció de la tipologia dels pacients. No és el mateix una persona que puntualment va fer-se una prova, doncs, com un malalt que ha d'anar cada setmana a fer-se quimioteràpia, radioteràpia, que ha d'anar a rehabilitació. Per tant, vam demanar això, no? Que s'ajustessin, que es fessin abonaments específics per aquest tipus de pacients. Això es va fer, també. I també vam demanar que quan no hi hagués una alternativa de transport públic, i això volia dir doncs, les nits i els caps de setmana, que fos gratuït. Això no ho van acceptar finalment, però sí que hi va haver una rebaixa important d'aquestes tarifes en aquestes franges horàries. I al costat d'això, el que sí que vam fer des de l'Ajuntament, al mateix moment que es va posar en marxa aquest nou aparcament, és millorar el transport públic a l'hospital. I aquí sí que vam posar en funcionament la línia LH, que diem, una línia ràpida, precisament doncs, per fomentar que la gent doncs, no agafin el cotxe i vagin a l'hospital amb transport públic. Igualment, també seguirem insistint a la Generalitat, que és el que té la titularitat de la carretera que va a Sabadell, que alguna vegada doncs, facin aquest carril bici per vianants per facilitar molt més la mobilitat a peu també a l'hospital, perquè estem parlant de que entre el barri de Vilardell i l'hospital hi ha menys d'un quilòmetre que es podia fer perfectament a peu si hi hagués un accés adequat. No? Per tant, evidentment, no ens agraden aquestes tarifes. Vam demanar doncs, que es modifiquessin, en alguns casos ho han fet, seguirem insistint, i al costat d'això doncs, l'Ajuntament doncs, fer tot el que puguem doncs, per facilitar aquest accés amb un transport públic a l'hospital, que és el que estem fent. Pretén vostè arreglar el que és la Rambla, ja que amb la nova construcció que s'ha fet ha perdut molt comerç a el que és el centre? Un altre tema sensible i controvertit, especialment en els últims temps. És veritat que hi van haver unes obres l'any 2009 que va implicar doncs, una certa aturada en l'activitat a la Rambla. S'ha modificat doncs, a nivell urbanístic, segurament doncs, algunes coses encara s'han d'acabar d'ajustar, però jo he de dir que la Rambla és un dels eixos vitals de la nostra ciutat. També, si passegem, podem veure, no hi ha locals comercials tancats, això es pot fer un dia qualsevol ciutadà, doncs, també que faci la prova, que passegi i s'ho miri, no hi ha locals comercials tancats. Hi ha una comissió de la Rambla que hem estat treballant diferents propostes, que en aquest cas doncs, hi ha unes conclusions molt clares, i evidentment doncs, el que hem de fer des de l'Ajuntament és que la Rambla, juntament amb
amb les entitats de comerciants i amb els veïns és fer que passin coses, fer activitats, fer que sigui un espai atractiu doncs, perquè hi vagi més gent. En qualsevol cas, doncs, han sortit unes dades no fa gaires dies que ens indiquen que hi ha unes 5.500 persones, si no recordo malament, que passegen cada dia per la Rambla. Això són unes dades molt similars a les de qualsevol eix comercial de la ciutat, com podria ser doncs, el carrer Gavatxons, el carrer Cremat o el carrer Sant Pere. Per tant, malgrat hi hagi aquesta percepció, a vegades negativa, les dades ens indiquen doncs, que les coses van per un altre camí. No? Per tant, penso que el primer que hem de fer és deixar d'estigmatitzar la Rambla, deixar de parlar malament de la Rambla, parlar en positiu, intentar fer propostes en positiu i també doncs, veure el que està realment passant. I és que en l'últim mes hi ha hagut 3 baixes d'activitats econòmiques i 6 altes. Per tant, això és un exemple de que a poc, no, aquest eix controvertit, aquest eix doncs, que durant molts mesos va estar marcat per aquestes obres, doncs, a poc pugui anar trobant la normalitat. Ara llegiré una pregunta que hem rebut a través del nostre mail. I diu així, m'agradaria fer-li aquesta pregunta a l'alcalde en referència a l'entrada i sortida dels col·legis. Em sobta que d'una banda volem promocionar els hàbits saludables, caminar, fer esport, acabar amb l'obesitat infantil i el sedentarisme, mentre que per altra banda facilitem que els nens i nenes puguin arribar a la porta, fins a la porta de l'escola en cotxe. I perquè no poden arribar fins dins la classe, diu ell. Jo que he vist davant l'escola Cesc Aldea puc veure com cada dia, 15-20 minuts abans i després, desenes de cotxes en doble fila, la vorera, canvis de rasants, creen situacions de perill. Etcètera. Ell comenta aquesta situació. Tenen a casa seva 10 minuts, sembla mentida, no? Que la mateixa policia, que no accepta l'excusa, només són 2 minuts, en altres circumstàncies es converteix en còmplice d'aquestes situacions d'incivisme i perill. Em pregunto què passarà el dia que tinguem un incident greu. Gràcies, Jordi Centelles. Bé, la preocupació del Jordi Centelles l'entenc perfectament. És veritat que en els últims anys s'han fet moltes campanyes de sensibilització, de conscienciació sobre aquest model de mobilitat sostenible. S'ha fet doncs, campanyes amb les AMPAs, amb els centres educatius, amb les famílies, amb les entitats de lleure de la nostra ciutat, precisament doncs, per fomentar doncs, que els desplaçaments a les escoles es facin a peu, en bicicleta o en transport públic. I les dades també són, en aquest cas, les que són. Tenim diferents estudis que ens indiquen que 7 de cada 10 nens van cada dia a l'escola a peu. I, per tant, això és una dada, penso, que molt positiva. És veritat que a vegades doncs, no hi ha alternativa i les famílies, doncs, pel que sigui, no? Perquè després han d'anar a treballar o perquè no es poden ajustar bé els horaris, per força doncs, han d'agafar el vehicle privat. I en aquest cas sí que demanem doncs, un ús més cívic i més responsable. És veritat també doncs, que tenim un dispositiu cada matí en els diferents accessos en els centres educatius, tenim el que són els accessos segurs a les escoles, i això vol dir doncs, un dispositiu de policies municipals que estan presents a les portes de les escoles per vetllar per un accés segur dels nois i les noies en els centres. I és veritat que mentre els policies estan garantint la seguretat en els passos de vianants o els policies doncs, estan garantint doncs, que aquests nens puguin arribar a l'escola amb facilitat, doncs segurament no es poden entretenir, i em sap greu dir-ho així, no es poden entretenir doncs, en entrar a discutir amb un pare que ha aparcat en doble fila, no? Perquè es prioritza sobretot doncs, la seguretat. En qualsevol cas, penso que hem de seguir insistint en aquesta sensibilització i intentar doncs, que en el major casos dels possibles doncs, les famílies, els pares i les mares acompanyin els nens a peu o en bicicleta o en transport públic. Serà la millor manera doncs, d'aquestes situacions complicades doncs, no es produeixin. Doncs hem d'acabar aquí el programa. El proper dia tornarem amb més preguntes que hàgim copsat del carrer i també, sobretot, us volem recordar que podeu adreçar també mails a l'alcalde, concretament a amlalcalde@terrassa.cat. I també tenim ara activat un contestador automàtic que serà per recollir aquestes preguntes que voleu adreçar a l'alcalde. Moltes gràcies i fins al proper programa.